Vale, ara l'Héctor ens explicarà com generar les etiquetes del Mosca. Perfecte. El primer que fem en l'aplicació, anem a l'albaràs de venda, Sí? ¿vale? I posem el número de l'albarà que volem buscar, que és el 80, en aquest cas seria el 82, 355. i la posaríem aquí. Perquè és a les Illes Balears. Ok. 82 355. El posem al buscador dels albarans, que és aquest aquí. Vale? ¿vale? Y posem todo para buscarlo. Vale. Buscar. Quan apareixen, busquem el que volem, Que és aquest aquí. Sí. doble clic Sí. i sobre l'albarà. Vale. Dintre l'albarà anem a la pestanyeta d'etiquetes Que és la segona començant per baix. i aquí comencem a posar Margarito, ¿vale? La direcció d'entrega, mirem la que posa l'albarà. En el cas de que sigui la mateixa, s'ha de posar doble clic, ¿vale? Si hi hagués dies, el que tindria que buscar la que sigui És la que correcta. surti a l'albarà. És a dir, sempre s'haurà de triar l'adreça d'entrega que surti aquí. Aquí, perfecte. Després posarem el número de bultos, en aquest cas serà un 1, Sí. ¿vale? Sí. I per últim escollirem si és Masguim Mosca o Tot Ludi Mosca. Vale. Només són vàlids el que és Mas Games Mosca i Top Ludi Mosca. Sí. Mosca, Top Ludi i la resta no serveixen. serveixen per res. Posaríem Tot Ludi Mosca. Sí, i... I què ha passat? Ha marxat, això. Aquí, Posaríem vale. Tot Ludi Mosca. I una cosa, aquí on posa transportista Mosca, en aquest cas surt perquè Perquè l'heu posat el de... a l'hora de passar la comanda Top Ludi ho ha posat. Si no, Sí. s'hauria de buscar. Però igualment és un camp que és innecessari, perquè no, en cap lloc de l'etiqueta surt que es vagi a buscar. Vale, ok. ¿Vale? Vale. Llavors, aquí anem a la impressora d'etiquetes, que seria la Z de Signer, Sí? ¿vale? I posem, veus, no s'ha carregat. En aquest cas no s'ha carregat la direcció d'entrega. Vale. Què tenim que fer? Sortir, tornar a ficar, doble Tornem a clic. l'adreça d'entrega i li tornem a dir. ¿Vale? I ara sí que ja ho he surt. agafat. Vale. I ja apretem a l'icona de la impressora. I ara ha de sortir per aquí. Perfecte. Si haguéssim posat que són dos bultos, haguessin sortit dues etiquetes. Dues etiquetes, sí. Surt automàticament, eh? Si vols, fem un altre en el cas de que hi hagi diverses direccions d'entregues. Vale. Una vegada que ha sortit l'etiqueta, posarem el número d'albarà a l'etiqueta. En aquest cas serà el 82 355. Vale. Això ho posarem a totes les etiquetes que tingui l'expedició. Exactament. Vale, ara l'Héctor ens explicarà com fer les etiquetes d'Améric que vagin amb el Mosca, que el procés és molt semblant. És gairebé igual. Busquem l'albarà que volem fer, en aquest cas, per exemple, seria el 28068. Sí, Doble clic, sí, s'obriria l'albarà i anem a etiquetes. sí. Aquí, en d'Améric, tenim que buscar la direcció d'entrega. Hi ha moltes direccions d'entrega. Tenim que buscar la que posi l'albarà. Vale. En aquest cas seria Castrofo. Vale. Transportista, podem posar-lo o no, però posem Mosca. ¿Vale? Número de bultos en aquest cas serien 2. Sí. ¿Vale? I aquí posaríem, en aquest cas, posaríem Tot Ludi Masguim Mas Games Mosca, perquè és Vale. d'Améric, Mas Games. I impressora posaríem la Z de Signer. Salir. Això significa que no s'ha carregat Correcte. correctament, ¿vale? Busquem la que sigui correcta, imprimir, ¿vale? Ara Ara ja sí. surt. I ara si apretem a etiquetes, Sortiran 1 de 2 i 2 de 2 en principi, eh? 1 de 2 i 2 de 2. d'acord. Important. Recordeu que una vegada fet això, tenim que posar el número d'albarà, en aquest cas el 485, que posaríem 40485 en una i 40485 a la segona. Molt bé. ¿No?